comencem el dol en el moment que pensem que la perdem de veritat, que la possibilitat de perdre-la ja és bastant real. Ja trobem a faltar-la, a faltar aquesta persona encara que hi sigui. I el fet de no fer un comiat, en realitat, mai es pot dir sempre, però diguem que sempre hi ha un comiat. El que passa és que en aquests moments de pandèmia ens han privat de fer el comiat com sempre ho havíem fet. En realitat, pots fer un homenatge, un comiat, en un aniversari, amb un altre, no 2 dies després de mort, sinó a esperar que pugui venir tota la família, esperar que puguin venir inclús d'altres països que estan fora i fer aquell comiat quan esteu tots junts.